Hola, sóc en Jaume C. Pons a l'Orde i sóc una bèstia confinada i estic al costat, en aquest confinament, en aquest enclaustrament del meu estimat Walt Whitman, el gran poeta nord-americà. Precisament per ell i per a vosaltres vaig traduir alguns dels seus poemes inèdits que no es troben inclosos dintre el seu volum diví que és Fulles d'herba i els podeu trobar en aquest pòster a la col·lecció Bèsties d'Edicions Poncianes perquè vos emporteu en Walt Whitman amb un retrat formidable i èpic i els seus poemes inèdits. També hi ha una versió en petita que se pot emmarcar i queda fantàstica. En aquest sentit, per mi és un honor ser el traductor, però també ser un dels profetes de la veu meravellosa d'en Walt Whitman. I ara que estem en aquesta situació de confinament i d'enclaustrament, aprofitaré perquè Edicions Poncianes ha tret aquest especial de bèsties confinades i per això vos faré un dels seus poemes, que es diu precisament El futur. És un llibre, és un poema que ens permet tenir esperança en el futur, anar creant, tenir il·lusió, tenir somnis i saber que quan passi tota aquesta negror i tota aquesta destrucció sabrem trobar l'alquímia de la creació, amb esperança, amb il·lusió i amb eufòria. El futur, un poema inèdit de Walt Whitman. Jo veig dins teu, com dins l'aire, un volum diví, un miler de poemes informes, sols indicis, esperant-me a mi i als estats. No n'hi ha cap de més estimat que d'altre, perquè jo sóc l'amic equitatiu de tots i cadascun dels estats, i sóc el poeta de tots. Aconseguiré rebassar-te els 1000 poemes. Aconseguiré escriure el llibre idiomàtic de la terra. Aconseguiré acabar algun dia el volum diví. Jo no sé si podré acabar el volum diví. Jo aconseguiré travessar el món, aconseguiré creuar els estats, però no puc dir per on ni per quant de temps. Per això, aquí dono testimoni que sóc molt conscient del que surt suspès dins teu futur, com les qualitats que suren suspeses dins l'aire. Endavant, bèsties confinades i alliberades, ànims, coratge i fins aviat.